Bon dia a totes i tots! Avui anem a parlar del text descriptiu. No sé si recordeu que al principi de la unitat vam estar jugant amb els autorretrats i els retrats. Primer ens vam descriure a nosaltres i després vam descriure a un company o companya de classe i vam jugar a endevinar qui era cadascú i si aquestes descripcions coincidien entre la que nosaltres fèiem i la que feia una altra persona de nosaltres. Doncs bé, ara anem a donar una passeta més dins de les descripcions i anem a passar a descriure un lloc, un ambient, una composició. Poden aparèixer també persones. Mireu, el que vull que feu, primer que res, és que aneu i busqueu ahir per entre els vostres records una fotografia que us agrada moltíssim, d'un viatge, per exemple, d'un moment determinat, i que la tingueu a mà, perquè ara vaig a donar-vos unes quantes pistes perquè pugueu fer una molt bona descripció d'aquesta fotografia. I després d'això la descriurem i la compartirem. Vinga, va, anem allà. Un text descriptiu presenta un fet concret, un personatge, un espai, explica detalladament tot allò que vol transmetre, precisa com són les persones, els animals, els objectes, els llocs o els ambients. Sovint, les descripcions formen part d'altres textos i serveixen perquè el lector es cree una imatge mental perfecta del lloc on s'ubiquen els fets, de les persones que hi intervenen o dels propis fets que ocorren. Un xic de pell morena circula en bicicleta per la ciutat. Va vestit de fosc, amb una camisa de color blau cel, unes sabates de color marró i un casc també de color blau. La seva bicicleta és de color roig i du un llum al davant. En un text descriptiu s'utilitzen recursos lingüístics com els verbs en present o en imperfet. Per exemple, en esta imatge podem dir: la xica porta una jaqueta de color roig o la xica portava una jaqueta de color roig. L'imperfet d'indicatiu indica una acció o un estat que durava en un temps del passat. Per exemple, aquell dia nevava. Tothom corria. Ningú no sortia de casa. També usem l'imperfet d'indicatiu per referir-nos a accions habituals del passat. Per exemple, Robert abans menjava més que ara. També l'utilitzem per descriure persones, coses i situacions en el passat. Per exemple, quan jo era menuda, portava els cabells arrissats. Aquell poble només tenia 15 veïns. Recordeu que les terminacions dels verbs de la primera conjugació s'escriuen amb B baixa, ava, aves o ava. La primera i la segona persona del plural s'escriuen amb accent, àvem i àveu. Les terminacions ia, ies, ia i ien dels verbs de la segona i de la tercera conjugació s'escriuen sense accent. La primera i la segona persona del plural, iem i ieu, van amb accent. Les terminacions d'uns quants verbs de la tercera conjugació, com agrair, posseir o produir, s'escriuen amb dièresi. Produïa, posseïes, agraïa, agraïen, o amb accent, agraïem o produïeu, per exemple. Per fer una bona descripció cal seguir uns passos. Observar amb atenció allò que es vol descriure. Seleccionar les coses observades que considerem més interessants. Estructurar i ordenar la informació. I per últim, redactar la descripció. El que heu de fer ara amb aquesta fotografia és descriure-la amb tots els consells que vos he donat en el vídeo i els que teniu xarxes socials, sempre i quan els vostres pares i mares vos donen permís, vos repte a que la compartiu i així la podrem veure la resta de companys i companyes i també jo. En uns momentets penjaré la meua. Vinga, va, fins ara!